aquest ball és per més de 18 anys. I donar-vos a tots les gràcies per escoltar el que diem i que perdoneu nostres faltes si per cas en res faltem. Aquí Reus no toquen vores, donen la culpa al mestral. Tenim lladres i assassins i sanatoris mentals. Però no des de les cadenes i de tots els cops de cap. Allà a l'estàtua del Prim que ens hem quedat mig tarats. L'antiga fira de mostres ara sembla un gran forat. Hem passat de comprar cotxes a que sembli un contonat. El Medico ens ha fut. Havíem de ser famosos amb la broma del Caer i ens ha tractat com a gossos. Per aquells de Barcelona sempre té bones propostes i a nosaltres, des d'aquí a Reus, replenem totes les crostes. Ara diuen que n'hi ha un altre, que es doni per al·ludit. Si no canvia l'estratègia, serà un altre malparit. Menys. Aquest ball tracta d'uns iaios que estan casats amb unes noietes. Si no fos per les tetes, jo diria que són paios. Però no tots mengen figuetes, n'hi ha que van al gaitinell. Mireu-vos aquestes floretes que els hi bufen el clatell. Hi ha 5 vells de gossos, per la carn tenen neguit, però a l'hora de la veritat ho tenen tot ben pensit. I les dames, unes fresques, amb la boca plena de pèls i semblen aquelles marranes de la sèrie Infidels. Valdi, què és de Reus? Jugaves amb hipoteques i tu ha fotut tot el banc. Amb aquesta puta crisi, compro
faig a paper i jo soc del PSC, des del Banc del País Basc, per això ens entenem tan bé. Negociar, li vaig dir. Vols que m'espatarri? Has de pactar amb els socialistes i fer el patx i l'endecari. És que només penso en fotre els bascos i me'n sent com el carbó. Perdo un munt de vista, se'm fotrà un bastó i tant se me'n fot homes que dones, petxina i per bessó. Ha estat l'única manera des del vendaval de febrer de fotre-li la cigala de tan resec com l'ull té. Doncs tu tens un nou darrere que sembla una hipoteca, que trobo un infaludit per un tros de verd de xanque. Vine aquí, amor estimat. Aquí mateix et follaré. No ho vaig fer. Perquè a mi m'agradi, perquè el diu no sé de fer. Vamos a follar. No siguis tan barruent, ni vulguis tan valent. Ni les dues del Tecnoparc, aixeca't això patent. Només vol els meus calés per fer-te un bon pentinat, com me'n parla dels aigües amb un pèl de turbitat. Igualet que l'Almodóvar el cabell veient crespat, perquè vingui lo Vázquez i em deixi arreglat. Li dius el de Telecinco? Amb ell vull anar a Calbringo. Per cul de l'ingó. I el papare a mi no mira i en tu culo mi pepillo. És que vol dir tu, que vaig fer la meta. Quan me la poso a la boca, em queda la llengua aspra, de tan seca que la té no té pas llet, sinó caspa. El que més m'agradaria és fer-li un francès a l'Obama. Oh, yes, we can. Que la deu tenir tan plena que ha pintat la Casa Blanca. No com aquell, el Montilla, que fot cara d'impotent. Ben segur que si n'hi menjo no m'arriba ni a la nit. Que el meu home. Hi penja tot. Quina imatge. A la punta i de formatge. Només hi ha una manera que la dona me la mami. Quan m'hi tiro un raig de plim, fotre contra l'armari. I és que els de Reus sí que en sabem. Tenim fantasia de frutes. Que això és molt millor que anar-se'n al pit de putes. Suaiteu-se aquesta veu. Cada tant que s'ha operat em sortirà més cara que un cotxe del Benau. Oi, nena, espera't tu, que s'ha anat allà a operar-te allà al Raval. Mireu, s'ha cosit un tros de xotxo. S'ha posat mal retet i amb la pell que m'hi ha sobrat. Se n'ha fet una manteta. Surt d'aquí, ja, Inderdos, que el tapis la pataqueta. Mireu com tanco les cames, com les tendes del Pallós, que només serveix per anar els diumenges al camp de Reus de futbol. Vull veure si puc tirar-me el germanet de l'Eto, que quan corre per la gespa se li manca un bon piló. Vindria a ser com a mi, no? Que em foti un bon bull en el Donde Estàs Corazón, com aquella, la Bermúdez, i poder guanyar un pastón. Au, calla, que ets un cuc cantó, que no guanyaràs ni un duro. És el germà dolent. Fot-li, que és de Reus.